naturalesa. Mapi Rivera presenta Sinapsis, una sèrie d'autorretrats de l'artista que uneixen el món material amb l'espiritual. Podem dir que aquesta sinapsis és una sinapsis mística, perquè d'alguna manera aquest cos que s'eleva, no, és aquesta corrent que asciende, no, que s'eleva, és aquesta entrega que fan els místics perquè allò transcendent els toqui d'alguna manera, no? Es produeixi aquesta unió. Citaré breument a Margarita Poret, que és una de les místiques que va inspirar aquest projecte. Ella era una mística francesa, beguina, i ella deia que en aquests moments de transcendència o d'il·luminació ella veia un llamp, una esqueleta a la realitat que percebim normalment, o sigui, una apertura a lo extraordinario, no? La cardiòloga Teresa Romanillos i el científic ambientòleg Martí Boada han fusionat els seus interessos per la natura i presenten l'exposició Poematges, amb paral·lelismes entre la bellesa i la natura. Fotografies de Romanillos amb textos i escultures de Boada. Potser avui en dia la bellesa doncs està una mica relegada, està una mica denostada en l'art també, i nosaltres reivindiquem la bellesa també com a forma d'apropar-nos a tot el que ens envolta i com a forma de coneixement també, perquè per apropar-nos a l'univers, per apropar-nos a la natura, no n'hi ha prou amb la part més de la raó, la part més mental, la part de la ciència i acadèmica, sinó que hi ha tanta complexitat que, com deia Ramon Margalef, necessitem un poeta per apropar-nos-hi. S'ha produït una imbrincació amb l'escriptura. L'escriptura està feta sobre de la fotografia, no només a banda, com és moltes vegades el clàssic, sinó que s'ha volgut incorporar a la imatge i s'han volgut confondre les dues coses. És a dir, la imatge s'ha simplificat per acabar sent traç, i l'escrit també esdevé art en el sentit de la grafia del Martí, que també es vol incorporar en la pròpia imatge. Finalment, Anna Bahí és la protagonista del cicle Diàlegs amb la col·lecció. Percepcions és el títol d'aquesta exposició de Bahí sobre el cos humà i que inclou també la sèrie Rasgos de Teresa Romanillos. Les fotografies d'una i altra artista desprenen sinergia. M'agrada buscar, fins i tot intento captar l'essència, digue-li l'ànima, no?, de l'interior, i sempre intentar fer una recerca amb el meu propi cos, no? I d'aquí tota una recerca que porta a emergir tot d'emocions, perquè al final és tot, som tot un aglomerament d'emocions. I la natura ha sigut la part més intimista i arribes molt més a connectar amb la natura i la teva essència interior. Des de la Fundació Vilacases han decidit perllongar l'exposició Barcelona Gitana de Jacques Léonard.